Així tenen a Miguel Brito, un dels dos jugadors valencianistes que anit van estar implicats en una baralla en la porta d'una discoteca. Baralla que va finalitzar amb la detenció de Manuel Fernández, del germà de Miguel i de quatre persones més que han passat la nit en comissaria. I la primera conseqüència d'esta nit boja de festa dels dos jugadors ha sigut la cessió de Fernández a l'Everton pel que resta de temporada. Tot això després que esta vesprada Fernández i els altres detinguts hagin sigut jutjats en un juí express i el València li obrirà un expedient informatiu. La veritat és que esta temporada el València sembla que dona un poc de pena. Després de l'entrenament, Ronald Koeman s'ha referit al nou escàndol dels valencianistes, el primer, curiosament, que no provoca ell. Bueno, a mí me han informado esta mañana sobre Manuel Fernández, pero que no puede entrar en esta cosa porque hasta ahora no sé exactamente qué ha pasado. El club está viendo este tema y claro que no puede opinar más en ese sentido. Bueno, si puede decir que yo he vivido en un mes y pico, es algo más. No he vivido en mi carrera futbolística, no. Entonces, bueno, que hay que aceptarlo, y sobre todo hay que cambiarlo. Y yo desde el primer día estoy cambiando cosas y nada más. Y hasta un día que vamos a decir, ahora sí, tenemos un equipo que con estos podemos ir adelante. Ja veurem quan arriba aquest dia. I tot això dos dies abans del derbi de la ciutat que enfrontarà diumenge a Mestalla el València davant el Llevant. Un derbi que arriba més descafeinat que mai, ja que la situació dels dos equips no convida massa a l'optimisme. El València reprèn la Lliga després dels últims episodis amb l'obligació de guanyar, un fet que no es produeix des del passat 10 de novembre quan els de Koeman s'imposaren per 3-0 al Múrcia. El Llevant arriba en una gran crisi social i econòmica amb una part de jugadors sense cobrar i una altra desitjant abandonar el club. La lògica diu que el València és el favorit, però ja saben, un derbi és un derbi.